Doncs crec que el país que volem tots és un país on el talent se situï com a punta de llança d'aquesta recuperació econòmica i social, i quan parlem de talent és parlar d'un talent d'un concepte molt ampli. I en aquest concepte molt ampli, doncs, la Conselleria de Recerca i Universitats, amb el talent que hi ha al país a l'àmbit científic, a l'àmbit tecnològic, a l'àmbit de les ciències socials, de les humanitats, doncs crec que també han de formar part d'aquesta aliança que jo estic demanant que hem de construir com a país, per tal que el coneixement, el progrés, el talent de les persones pugui sumar sinergies i, per tant, que sigui un dels motors tractors d'aquesta recuperació. Jo crec que un dels primers reptes és, sobretot, tornar a situar el que és la recerca, les universitats, el coneixement, el progrés, en el debat mediàtic. Per tant, que tothom diuen és que es parla més d'universitats de recerca ara que això, que es parli en el país, que es debati, que sorgeixin iniciatives, perquè un país on aposta pel talent, pel coneixement, és un país que es transforma, que serà un país de progrés i que, a més, podrà assumir els reptes de futur perquè estarà preparat. I, per tant, jo crec que aquest és el concepte. Sí, hem de fer una marca de país, és a dir, Barcelona és la capital de Catalunya i té una capacitat de lideratge, i aquesta capacitat de lideratge ha de liderar la transformació del país, ha de vertebrar el país, i per tant que aquesta recuperació econòmica, Barcelona per la seva potència òbviament la liderarà, però que també vertebri aquesta recuperació a través del país i per tant que sigui tot un país que avanci. Cada territori té les seves particularitats perquè és un territori divers, però que totes aquestes particularitats sumades i amb aquesta aliança han de fer que el país en la seva globalitat i tots els ciutadans de Catalunya puguin avançar. Sí, crec que ara estem treballant amb l'estructura del departament i volem que aquesta sigui una de les potes importants, i ho he dit aquí, serà una obsessió, és a dir, que la connexió entre la recerca i la transferència, però també una transferència molt àmplia. Totes les disciplines que es fa recerca són susceptibles de fer transferència a la societat, a les entitats, a les administracions, a les empreses, i per tant m'agradaria que fos una de les marques, diguem-ne, d'aquesta conselleria, perquè crec que el país ho reclama i crec que ens pot posicionar molt bé si treballem tots de manera coordinada. Sí, crec que ens ho demanda. Quan parles amb els empresaris, autònoms, administracions, investigadors, aquí no serà el cas de les meves competències, però que intentaré que la recerca a les universitats, tots els projectes, ha de ser compatible l'agilitat i el cost de no perdre oportunitats amb una simplificació administrativa i amb el retiment de comptes. El que no podem fer en un moment de recuperació econòmica és perdre oportunitats per les inèrcies administratives. Per tant, lluitarem perquè tots sabem que l'administració té les seves necessitats i els seus procediments, però intentar una mica que el país, que ens ho demana els investigadors i també els empresaris, perquè com a diputada aquests anys també, que sentin que hi ha una administració al seu costat, que òbviament s'han de retre comptes, però que hi hagi també una simplificació i ho fem tot més fàcil perquè al moment ara el país ho necessita. Sí, per això deia que el talent és molt ampli, no? Quan agafem una escultura, que veig aquí una escultura, o veig a vegades fins i tot una porta forjada, o un edifici, o una pintura, o fins i tot una pròpia estratègia, per exemple, en temes de salut mental, que hi ha una estratègia, jo que sé, d'un investigador per intentar apropar, construir una política. Aquí hi ha molt talent i, per tant, quan parlem de la diversitat del talent és això. I crec que els premis talent avui, els diferents premiats també anaven en aquesta línia de comprendre el talent d'una manera molt àmplia. Moltíssimes gràcies a vosaltres i disposar.